Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. I també us mantindrà puntualment informats de l'actualitat de tot aquest extens territori. Per això connectem amb el nostre ambient especial en Sant Amic. Bon dia, Sant Pere, bon dia a tothom. Hola, Sant Pere, bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Segurament em coneixereu per l'esglesiola que tinc a la part nord de Vilamajor, amb unes vistes precioses a tot arreu. Això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higinerrero.cat. Us mantindrem informats.